esteu, aquest cap de setmana començarà amb moltes clarianes, però tingueu en compte, si voleu gaudir del sol o fer platja, doncs que de cara a diumenge augmentaran els núvols. Fixeu-vos en aquesta velocitat de mapes de nuvolositat, com aquest dissabte el cel quedarà bastant net, però a partir de dissabte al vespre i de cara a diumenge ens creurà aquesta massa de núvols que, si bé pràcticament no portarà precipitacions, sí que mantindrà el cel bastant enterbolit, sobretot en comarques de la costa i del prelitoral. De cara a dilluns més clarianes, a la tarda però nuvolades, en aquest cas en moltes comarques de la meitat nord. Esperem que la setmana que ve el temps canviï altre cop de forma clara i tinguem una refrescada notable. Els que no us agradi la calor, estareu d'enhorabona perquè fixeu-vos en aquesta entrada d'aire fred a l'altura que tindrem, aquests tons verdosos, fins i tot blavosos, que ens acompanyaran durant bona part de la setmana que ve, faran que el temps sigui inestable i bastant fresc. Mirem-nos ara, per tant, mapes de probabilitat de pluges, sobretot en aquest cas probabilitat que plogui amb certes ganes, que s'acumuli més de 5 litres per metre quadrat. Com veieu, molt net el mapa de dissabte. De cara a diumenge, algunes primeres tempestes ja esperem destacables cap a sectors del Pirineu Occidental. Dilluns a la tarda, aquests ruixats i tempestes poden fer-se una mica més extensos al Pirineu, sobretot en sectors del Pirineu Oriental, potser nord de la Catalunya Central o comarques interiors de Girona, però en tot cas encara fenòmens bastant acutats. Dimarts i dimecres, però, sí que la inestabilitat ja creix i fixeu-vos que el mapa de probabilitat que s'acumulin més de 5 litres per metre quadrat ja és destacable en moltes comarques centrals, fins i tot moltes de Barcelona, de Girona, Catalunya Central especialment. Per tant, molta més inestabilitat i una cota de neu que creiem que fins i tot en aquest moment, la setmana que ve, arribarà a baixar fins i tot per sota dels 2.000 metres. Pel que fa a temperatures, aquest cap de setmana baixarà una mica el termòmetre en punts de la costa, però en canvi a l'interior esperem que la calor sigui destacable i en tot cas serà la setmana vinent quan tindrem aquesta nova refrescada a partir de dimarts, dimecres i dijous, altre cop bastant contundent. Fixeu-vos que la temperatura esperem que baixi respecte als valors d'aquest divendres de forma bastant destacable. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.